L'Ajuntament del Prat congelarà l'impost de béns d'immobles urbà, així com els principals tributs municipals al 2013, com l'IAE i el de residus comercials. Així preveuen les ordenances fiscals aprovades de forma inicial a la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament d'aquest dimecres. Jo crec que és un esforç també de contenció lògic, dit d'altra manera, en aquests moments, sobretot perquè la nostra situació econòmica permet fer aquest esforç. I les úniques figures fiscals que s'incrementen el 2%, que és l'increment que proposem per molt petit dels ciutadans, que són els guals, aquest increment de 2%, i altre que no afecta als ciutadans, que són l'IBI dels béns immobles de naturalesa de caràcter especial, com són el port i l'aeroport. L'aprovació inicial de les ordenances fiscals s'ha tirat endavant amb el vot a favor de l'equip de govern, mentre que els partits de l'oposició s'han abstingut i presentaran al·legacions. La possibilitat de fer algun tipus de rebaixa en l'IBI en aquelles famílies que estiguin, els seus membres que estiguin a l'atur i que tinguin una situació econòmica complicada, segurament no diguem per donar-los, per entendre'ns, però sí poder fer algun tipus de rebaixa en l'IBI en el seu habitatge. Pel que fa a la resta de taxes, es mantenen les bonificacions de les noves activitats econòmiques que es posin en marxa el 2013. El que sí que s'ha aprovat de forma definitiva han estat les noves tarifes de subministrament de l'aigua, que pugen entre 1 i 2 euros per a les llars i fins a 3 per a la majoria d'establiments de la ciutat. Ha estat després d'un intens debat per les polítiques de gestió de l'aigua. L'aigua, Convergència i Unió, amb la complicitat del grup popular, l'han posat en el mercat privat de l'aigua. I totes les coses que passen ara, en la privatització de l'ATL, adjudicació i Acciona, més l'empresa mixta metropolitana que s'ha creat entre Agbar i l'àrea metropolitana, amb aquesta privatització també, l'aigua està en el mercat del negoci de l'aigua. I s'ha perdut el concepte de dret públic. Agradi o no agradi a qui escolta això. Total deuda de ATL y ACA en el año 2012, más de 3.000 millones de euros. Más de 3.000 millones de euros. Esa es la deuda de esos organismos. Y eso usted sabe perfectamente que tiene que ver también con las decisiones que uno puede compartir o no, de privatizar o no, del contrato de Acciona o no, o de por qué se han elevado las tarifas para hacerle rentable Acciona a la cosa, etcétera, etcétera, etcétera. Pero no se puede obviar del debate de tarifas la deuda. En aquest punt hi ha votat a favor l'equip de govern i Convergència i Unió, mentre que el PP hi ha votat en contra. En un altre ordre de coses, i pel que fa a la resta de punts de l'ordre del dia, hi destaca l'aportació de 6 milions d'euros a l'empresa pública Prat Espais per reconstrucció d'un aparcament soterrat a la plaça de Catalunya i la reordenació d'aquest espai, que es pot veure amb una maqueta al cèntric espai cultural. Des de CiU han lamentat la pèrdua de places d'aparcament en superfície. Aquesta ha estat la resposta per part del responsable d'Espai Públic i Projectes Urbans, Juan Pedro Pérez, que per cert s'ha estrenat també com a primer tinent d'alcalde a substitució de José García. Vam entendre que per la centralitat de l'espai, per la potencialitat de la plaça, per la ubicació de la centralitat i el volum en conjunt de l'obra, si en algun lloc s'havia de fer una aposta per l'ús peatonal, pel gaudi ciutadà i per recolzar els comerços en planta baixa, doncs havia de ser la plaça Catalunya. D'altra banda, el ple de l'Ajuntament també ha aprovat una modificació de crèdit d'11 milions d'euros, dels quals 1 milió es destinaran a fomentar l'ocupació a la ciutat. Com farem d'ajuda a la creació d'ocupació que no es faci directament des de les administracions, que es faci des de l'autoocupació, la creació d'ocupació a les empreses locals, etc. Això ho hem de modelar, no és gens fàcil. Hem col·locat ara la quantitat de recursos, també una manera, amb un preestudi què és el que podíem fer i quines experiències hi ha, que hi ha algunes, poques, realment, i aquesta és la pretensió. De fet, la sessió plenària ha començat amb la intervenció de l'Assemblea de Persones Aturades al Prat i la plataforma al Prat contra les retallades, que ha fet entrega de prop de 3.500 signatures per demanar un referèndum sobre el pagament del deute i també una xifra similar en suport de les seves propostes per pal·liar l'atur a la ciutat. Proposem que aquest Ajuntament elevi al Consell Comarcal les següents mocions referents als terrenys rurals abandonats en el Parc Agrari. A. Moció per a incloure la creació d'ocupació pública com a objectiu prioritari del Pla Especial del Parc Agrari, actualment en procés de discussió en el sentit de fer servir amb aquesta finalitat les terres abandonades. B.
Moció per a la creació d'un fons comarcal de terres, previ d'haver fet el cens i localització de les que ara mateix romanen abandonades, que faciliti el tracte entre les persones que estan a l'atur i els actuals propietaris per tal d'establir projectes concrets de producció en gestió municipal. Aquests projectes podrien ser de producció agrícola en general, destinada als bancs públics d'aliments, a la venda directa, etc. C. En funció de fins a quin punt es concretin aquests projectes públics, organització dels cursets de capacitació necessaris perquè les persones sense feina puguin accedir als llocs de treball que es creïn en l'àmbit agrícola. Els portaveus de les 4 formacions amb representació al consistori s'han mostrat oberts al diàleg, tot i que Convergència i Unió i el Partit Popular han coincidit en dir que no era el moment ni tampoc el lloc per fer aquestes propostes.